Tío, qué mañana. Ay, qué collons. Pepe, per favor. Ei! 10. Deixeu-ho ahí, per favor. Va, Pepe, intenta una altra volta. Però deixeu-ho ahí, que estic així rogot. A veure, Va, anem a Pepe. veure... Hem d'haver estregat 2 voltes per Anem a fi. intentar una altra volta. Està equilibrat el sistema del moll. No, però en terra primer. Primer en terra. Una. A veure, no, però deixeu el cor mort en terra al peu. Espera, jo vaig quedar més. Va, 1, 2, 3. Me quedo muy ella. S'ha acabat el moll així. Això no està equilibrat. Això no està equilibrat. O se'n va acabar allà o se'n va acabar. Això no té ningún sistema d'equilibració. Ei, la gilipolleres.